El fiscal superior diu que els cossos de seguretat li havien plantejat molts dubtes a l'hora d'actuar en els casos d'ocupació. En la instrucció que va emetre ahir, queda clar què han de fer en cada situació. Hi ha hagut gent que se n'ha anat de viatge i ha tornat i ha trobat la casa ocupada. I la policia li ha dit que s'havien de demanar mesures judicials i tot això. Que la policia pot actuar directament. Quan hi hagi indicis de delicte, els agents han de desallotjar els habitatges i, si és necessari, detenir els ocupants. Si es necesario el empleo de fuerza, siempre que sea proporcionado y que sea la mínima indispensable, por supuesto que se puede actuar. La Fiscalia ha comptat amb la col·laboració dels jutges, que també fan feina per agilitar les intervencions en habitatges ocupats. Els magistrats diuen que s'ha de recórrer a les instàncies judicials als casos que siguin confusos, però recorden que en habitatges habituals els agents poden actuar directament. Jo crec que els temes que són domicili, i entenent per domicili primera i segona residència, crec que estan molt clars. Allà on no hi ha que no sigui primera i segona residència, els temes poden ser confosos. També poden ser molt confosos quan comencen a aparèixer contractes de lloguer. Pel que fa a immobles ocupats per persones en risc d'exclusió social, el que es farà és informar els serveis socials perquè no quedin desemparats.